El PSC s'ha quedat sol en la seva defensa de congelació de les tarifes de l'autobús per al proper 2014 i la posada en marxa de la nova T blanca. Tant el seu soci de govern, Iniciativa per Catalunya, com els dos partits de l'oposició, Convergència i Unió i el Partit Popular, s'han abstingut en la votació. Consideren principalment que la mesura és poc equitativa i no contempla cap abonament per al cada vegada més nombrós col·lectiu d'aturats. La proposta socialista, que s'ha aprovat únicament amb els 11 vots dels seus regidors, manté el preu del bitllet senzill a 1,45 euros i de la T25 a 18 euros. El motiu és que les tarifes només han estat vigents 6 mesos perquè van entrar en vigor el mes de juny. Pel que fa a la T-Blanca, que integrarà el 2014 la T-Social reduïda i el carnet Bus 65, gratuït fins ara per a totes les persones majors de 65 anys, s'ha substituït per una tarifació que varia entre els 5 i els 20 euros anuals en funció del nivell de renda, sempre que no sigui superior a 13.000 euros anuals. I aquest ha estat el principal motiu de desacord amb la resta de grups del consistori. Podríem estar d'acord, per exemple, en congelar el preu del bitllet senzill, ja que l'any passat, per temes d'arrodoniment, doncs es va fer un increment percentual inconsiderable. Però no entenem per què no s'ha considerat fer un petit increment als altres títols que s'hagués pogut dedicar a facilitar l'accés al transport col·lectiu d'aturats i aturades sense o amb pocs ingressos. Es conocida nuestra posición crítica a la T65, mostrada desde siempre, y también a la T-Blanca, ya que entendemos que esta última era mejorable y que falta una tarifa en la que se aplique la gratuidad para personas en situación de desempleo, tal como también ha comentado la señora Herrero, y asimismo les solicito que hagan ustedes memoria en relación a esta intervención en el pleno al que hacía referencia la señora Herrero del mes de febrero, cuando se planteó esta modalidad y les expusimos nuestra argumentación a este respecto. Ens sembla que l'equip de govern, o en aquest cas hauríem de parlar del grup socialista, o en aquest cas hauríem de parlar de la tinença d'alcaldia que encapçala la senyora Labòria, han quedat sols i a mig camí d'una reforma del sistema tarifari que sigui realment just i realment equitatiu. Nosaltres ja saben que la nostra opció era mantenir la T65 malgrat, diguem-ne, les dificultats que hi pogués haver. Des del Partit Socialista han criticat contradiccions en l'argumentació de la resta de grups i han defensat l'equitat de la T-Blanca. Han afegit que existeixen abonaments integrats de transport de l'ATM per atendre els col·lectius més vulnerables i també que Serveis Socials assumeix el cost de la mobilitat obligada dels casos més extrems. Per tant, entenem que els col·lectius més vulnerables, evidentment aturats, estan protegits amb les targetes de l'ATM, cares o no cares, però recordem que les tarifes cobreixen només un 50% del cost real del transport i els col·lectius més vulnerables estan protegits des de l'Ajuntament. En aquests moments, des de Serveis Socials, s'estan ajudant a moltíssimes famílies, se'ls està abonant les targetes, la T25 és una targeta que surt a menys de la meitat de preu del bitllet senzill, per tant s'està donant cobertura en aquests col·lectius vulnerables. Els grups que s'han abstingut en la votació han demanat al PSC que en propers exercicis s'estudiï un model més social de tarifació del transport públic a la ciutat. D'altra banda, el ple també ha aprovat els preus del taxi per l'any que ve, acordats amb el sector i que tindran una pujada mitjana d'1,5%. Terrassa crearà un Consell Municipal de Comunicació que garanteixi la neutralitat, pluralitat, objectivitat i transparència dels mitjans de comunicació municipals. Aquesta és la proposta aprovada amb els vots de l'equip de govern en resposta a dues mocions presentades per Convergència i Unió i el Partit Popular sobre la neutralitat de la revista municipal Visquem Terrassa. Amb aquesta esmena, PSC i Iniciativa rebutgen les demandes de l'oposició. El PP reclamava més control i rebaixar el pressupost de la publicació en un 70%, mentre que Convergència reclamava deixar d'editar el butlletí municipal. En aprovar-se l'esmena i, per tant, la proposta de l'equip de govern, Convergència i Partit Popular han retirat les seves mocions, la qual cosa ha evitat el debat, però no els retrets. El que intenta traslladar aquesta esmena és el paper que tenen els mitjans de comunicació públics locals, que són un servei públic, que són un servei públic i que tenen un paper molt important justament com a element cohesionador del municipi. No acceptarem aquesta esmena, mantenim la nostra proposta, destinem aquests diners que ens estalviarem a polítiques socials i ja tenim d'altres mitjans de comunicació públic
per donar lloc a que les entitats es puguin expressar. Tenim la Ràdio Municipal de Terrassa, tenim Canal Terrassa, per tant, aquests mecanismes hi seran. I per explicar què fa l'Ajuntament, aquelles, l'agenda ciutadana. Per tant, estan desnaturalitzant allò que des de l'oposició hem proposat plantejar en aquest ple per debatre. La nostra proposta de resolució, que l'equip de govern no té valor polític de votar, respon a dues situacions, a dos fets principalment. Un, que entenem, des del nostre grup, que és insostenible i injustificable el cost econòmic del Visquem Terrassa com a revista merament d'informació municipal, que és la seva funció. Entenem que és necessari garantir que la publicació municipal del Visquem estigui al servei dels ciutadans de Terrassa i no al servei de l'equip de govern. Realment els que han evitat el debat avui han sigut vostès retirant aquesta resolució, precisament parlant de pluralisme i transparència, que és precisament el que garantia aquest òrgan. Per tant, els que avui no han volgut parlar de pluralitat, de transparència, d'un òrgan que en definitiva el que fa és que no hi hagi cap ombra de dubte amb totes les acusacions que vostè ha fet, han sigut vostès els que han evitat aquest debat. Per tant, sap greu que hagi sigut així en el dia d'avui. L'oposició qualifica de partidista la informació apareguda el mes de novembre en el Visquem sobre les ordenances fiscals. El ple ha rebutjat la proposta del Partit Popular d'elaborar un reglament per a l'ús de la sala de plens. Arran de la protesta, el passat 14 de novembre, per part de treballadors municipals i delegats sindicals en contra de la llei de règim local que treu competències als ajuntaments, el Partit Popular demana una normativa d'ús i reclama a l'equip de govern si va vulnerar alguna normativa permetent-ho. Si se trata de una excepcionalidad, ¿en qué se están basando ustedes para establecer esa excepcionalidad? Es decir, la crítica, señor Vega, es contra la actuación del equipo de gobierno, no contra la actuación de los manifestantes, que están en su legítimo derecho de solicitar lo que ellos consideren que es legítimo que puedan solicitar. Alguna cosa més profunda que simplement fer un reglament o un canvi de normes. Jo crec que parlem d'un concepte de democràcia. Per vostès sembla que això és únicament un espai de resultat d'eleccions de majories i de minories. I jo crec que el concepte és diferent. La democràcia requereix també, des del meu punt de vista, també conjugar drets i deures i, sobretot, també escoltar. És que al final s'estan convertint en algo totalment insaciable, o sigui, d'anar caminant enrere i d'anar perdent drets sindicals, drets socials, etc etc. Que hagués estat correcte, preferible, adequat, si m'acudeixen aquestes tres paraules, parlar-ho amb junta de portaveus o sobretot doncs, amb l'equip de govern. Perquè sap què passa? Que ara li hem sentit a dir que nosaltres haguéssim pogut venir, potser ens en vam assabentar per la premsa quan ja havia passat. D'altra banda, l'Ajuntament no reclamarà el retorn de les competències de la Junta de Govern local al ple, tal com proposava una moció de Convergència i Unió. El govern considera que la Junta ja garanteix la informació i transparència dels seus acords i considera la proposta de precipitada. Tot i això, no descarta debatre-ho en el marc d'una revisió del reglament orgànic municipal. L'Ajuntament de Terrassa mostrarà al govern de l'Estat espanyol el seu rebuig a l'avantprojecte de llei de reforma del sistema de pensions. El ple ha aprovat una proposta conjunta del PSC i Iniciativa, que ha rebut el recolzament de Convergència i Unió. La moció argumenta que es pretén rebaixar injustificadament el poder adquisitiu de les persones pensionistes actuals i futures i reclama mantenir el consens aconseguit en el Pacte de Toledo. El govern amb la reforma de pensions plantejada pretén que la solució passi per reduir les despeses en pensions i no per augmentar els ingressos en el sistema de seguretat social, que és com hauria de ser. Tot i que hi ha la necessitat i la possibilitat de millorar els ingressos, tant els contributius de les cotitzacions com els d'origen fiscal. En comptes d'això, el PP pretén estalviar 33 milions d'euros a partir d'un espoli als pensionistes. Jo crec que estem davant de dos grans retrocessos. Evidentment, com ha comentat anteriorment, un retrocés en el que és el poder adquisitiu. Però tan greu com això... Si pot anar acabant, senyor Salvador. Tan greu com això, cal lamentar de forma molt important que tornem a la discrecionalitat. Tornem amb una fórmula opaca i tornem a criteris d'arbitrarietat a l'hora de definir el poder adquisitiu de les pensions. Votarem a favor dels acords de la proposta perquè creiem que és una reforma que no té raó de ser. Si pot anar acabant, senyora Pleià. Sí.
Sí, senyor alcalde. I estem d'acord perquè des de l'any 98 les pensions contributives sempre han estat actualitzades en funció de l'IPC. I és llàstima que el govern central vulgui ara estroncar-ho amb oportunisme partidista perquè incorporava aquests mecanismes que permetien en el futur anar adaptant el sistema a l'augment del nombre de pensionistes i els previsibles increments de l'esperança de vida. El grup municipal del Partit Popular ha criticat que l'equip de govern hagi tornat a portar a ple un tema supramunicipal i ha criticat que es tracti d'una estratègia política. I votarem en contra perquè amb les dades a la mà, el gruix o la immensa majoria de pensions d'Espanya, la nostra nació, és a dir, aquelles que estan per sota dels 1.000 euros mensuals, han tingut aquest any una pujada, un increment del 2%. I dades d'avui, publicades avui mateix per l'Institut Nacional d'Estadística, l'IPC anual estimat, publicat avui, és del 0,2%. És a dir, aquest any els nostres pensionistes han vist revaloritzades les seves pensions per sobre de l'IPC anual. El debat sobre la vigència de l'actual sistema de pensions ha estat farcit de retrets entre les diferents formacions sobre l'afectació de les retallades d'una i altra administració en la situació econòmica de les famílies i de les seves responsabilitats en el desmantellament de l'estat del benestar. L'Ajuntament demanarà la retirada del projecte de llei que elabora l'Estat per regular el sector elèctric. A excepció del Partit Popular, tots els grups coincideixen, per un motiu o altre, que la nova reforma envaeix competències, no garanteix la seguretat jurídica i liquida l'ús de les energies renovables i alternatives. Iniciativa per Catalunya Verds, impulsora de la moció, reclama que un Consell d'Experts faci una nova proposta de llei que contempli la sobirania energètica, la seguretat jurídica, el subministrament i la sostenibilitat ambiental i econòmica. També que faciliti i promogui als ajuntaments, a petites i mitjanes empreses i a la ciutadania en general, la producció, distribució i l'autoconsum de l'energia d'origen renovable. Aquesta llei no només es carrega o es vol carregar definitivament els incentius a les noves instal·lacions d'energies renovables, sinó que el que pretén fer és carregar-se també els incentius a aquelles instal·lacions que ja les tenien concedides, trencant absolutament el principi de seguretat jurídica. El govern de l'Estat inicia una reforma del sector elèctric que a la pràctica afecta directament la rendibilitat econòmica de les instal·lacions solars existents connectades a la xarxa i pot comportar el tancament de moltes petites centrals de producció d'energia neta i impossibilita a la pràctica la posada en marxa de noves instal·lacions connectades en xarxa, penalitzant encara més la modalitat d'autoconsum. Un cop més, que la reforma envaeix competències en l'àmbit energètic de la Generalitat i a la vegada ens allunya dels objectius de la Unió Europea de disposar d'una energia segura, sostenible i competitiva. Que la reforma es necesaria, conveniente y valiente, ya que el sector energético, la energía eléctrica en particular, es un sector complejo y no basta con leer su marco regulatorio, sino saber lo que hay detrás de cada una de las consecuencias y de los artículos que intenta desarrollar. D'altra banda, l'Ajuntament estudiarà en la pròxima renovació de la pàgina web municipal com incloure nous enllaços amb el Departament de Salut i amb el Col·legi d'Infermers de Catalunya per promoure hàbits saludables arran d'una proposta de Convergència i Unió. Un cop s'ha conegut la sentència pel cas Mònica, uns incidents que van tenir lloc el passat 12 de maig de 2007 entre l'esmentada noia i dos agents de la Policia Municipal de Terrassa, l'Associació Cultural La Gallineta, en nom del col·lectiu Solidaritat Antirepressiva, ha intervingut al ple per fer públic el resultat del procés, mostrar el seu desacord i reclamar un posicionament del consistori. La noia ha estat absolta dels delictes d'atemptat a l'autoritat i lesions, però condemnada a pagar 700 euros per una falta de respecte i consideració, una falta de maltractament d'obra i una falta de lesions als agents de l'autoritat. L'agent número 153 ha estat condemnat a pagar 450 euros per una falta de lesions i l'agent número 272 ha estat absolt.
En representació de la Mònica, han reclamat la inhabilitació dels agents implicats, la desaparició del grup policial d'intervenció especial i les mesures de l'Ajuntament respecte a aquests fets. L'afectada ha recorregut la sentència interposant un recurs de cassació al Tribunal Suprem. Sol·licitarà que la sala emeti sentència absolent la Mònica de les faltes per les que ha estat condemnada. Alhora, es pretén que tant l'agent número 153 com l'agent número 272 siguin condemnats per un delicte de tortures, fent-se una revisió de la sentència, ja que entenem que ni de bon tros es pot considerar que s'hagi fet justícia amb aquesta resolució. Cal remarcar com a positiu que és la primera vegada que es condemna un agent del GIE, de la Policia Municipal de Terrassa, sent un pas endavant per la lluita per la fi de la impunitat i la violència policial. Des de l'Ajuntament, la responsable de la Policia Municipal ha defensat la tasca i la professionalitat d'aquest cos i ha afegit que l'agent afectat també ha recorregut la sentència. L'actuació dels empleats públics està subjecta a la llei i a la normativa d'aplicació en cada moment i, per descomptat, al compliment del que estableixen sentències dictades en processos judicials. L'equip de govern, com no pot ser de cap altra manera, acata la sentència, que encara no és ferma, doncs ha estat recorreguda per les dues parts. Una sentència que absol un dels dos agents i condemna el segon per una falta de lesions lleus, al considerar que, tot i estar justificada la detenció i la utilització de la força per poder materialitzar-la, una de les lesions produïdes podria haver estat prevista per l'agent i així evitar-la. Labori ha explicat que el cost de la defensa jurídica dels dos agents l'han assumit els afectats i que les possibles sancions les determinaran quan la sentència sigui ferma.